harta de llegir llibres avorrits? Sí, estic supercansada. Va, anem, va. Ei, nenes, què us passa? Que estem faltats de llegir llibres avorrits. Bueno, us agraden les pocions màgiques i els encanteris? Sí, Voleu que us expliqui una mica de què va aquest llibre? esclar. Bueno, doncs va d'un noi que es diu Jordi i que la seva àvia tracta molt malament. I el Jordi vol descobrir una medicina perquè es posi de molt més bon humor i el tracti millor. Uau. Però ho descobrirà? Sí o no? Això tindreu que saber vosaltres. Anem a llegir, va. Mira, ja l'hem acabat! Sí? De veritat? Us ha agradat? Esclar, ens ha encantat! Ah, que sí? Mira que us arriba a fer per una tonteria. Sí, ha estat molt bé. De veritat? Us recomaneu o no? Jo principalment Només faltaria, sí. esclar. No, Sí, de veritat? molt a tots els nens de la nostra edat. Sí. I els que li agraden la màgia i els encanteris.